sur roi dessous, en chantant des chansons. C'est si bon de se dire. Ves-hi tu! Jo no espero ningú. Jo tampoc, no penso en obrir la porta. Estic ocupat. Hi hauré d'anar jo? Qui si no? C'est si bon de gaieté dans ses yeux. C'est si bon, ces petites sensations, ça va mieux que million. C'est tellement, tellement bon. C'est bon. Voilà, c'est bon. Vine! He arribat. Però estàs segur que... Però... Espera, per què t'ha arribat a tu? Em van dir que l'havia de rebre la Laia. A quantes nois l'he arribat fins ara? Raó de més per no fiar-se. Com? Però si em vas dir que volies tant com jo? Jo passo de tot això. I tu pel teu bé també ho hauries de fer. Però he treballat molt. I m'ho mereixo. A quin preu? No serà que tens enveja? Gens. Però jo... En la teva posició no obriria la caixa. No vull tacar-me les mans com fan tots. Perquè el que fan és tacar-se les mans. Però jo no sóc tots. Tots diuen el mateix al principi. No entenc com pots dormir tranquil a les nits. Joder! No entenc per què em jutges tant. El món necessita intencions bones. I tu saps que jo les tinc. Que no entens que això corrompa qualsevol? És la gràcia que té. Ara em fas dubtar. Saps que no està bé. Llancem la caixa i que ningú se la quedi. A aquesta casa no entra ningú amb les mans tacades. Sí. Potser tens raó. Surt un moment. Vale. Adéu. Adéu. Malparit!
squealing.